Hola, benvingudes i benvinguts al nou podcast de salut mental, La Santa Locura. Jo sóc la Marta. Jo sóc la Maits. Jo sóc en Joan. I tots junts formem La Santa Locura. Ens presentem primer de tot? Sí. Vale. Bueno, jo sóc la Marta, sóc cuinera i pastissera especialitzada en cuina plant-based i estic aquí com a primera persona juntament amb vosaltres perquè tinc un trastorn de salut mental. En el meu cas, ara mateix fa poc em van diagnosticar de TEA, trastorn de l'espectre autista, amb tendències depressives i a més també tinc trastorn de l'ansietat amb atac de pànic. Tot i així, no crec que el meu trastorn em defineixi, però sí que és el motiu per al qual estem avui aquí. Molt bé. Bona benvinguda. Molt bé. Tú para ti, ¿eh? Digue'm? Te lo has quedado todo, ¿eh? Vale, Joan? Me toca a mi. Jo sóc en Joan, tinc 29 anys, sóc un projecte de músic i d'artista. La raó per la qual estem aquí assegudes juntes és perquè l'any 2023 vaig tenir un brot psicòtic i arran d'allà he anat com tenint diverses opinions sobre el meu estat de diagnòstic. A dia d'avui s'està valorant l'opció de que tingui un possible trastorn bipolar, però per fer una diagnosi com més clara s'hauria de passar diversos anys i provant diverses medicacions i teràpies com ja estic fent. I aquest és una mica el procés en el que estic. I esto es todo. Benvinguts. Gràcies. Bravo! Doncs res, jo sóc la Maits, sóc nutricionista i ballarina, estic en procés de formar-me millor com a artista i, com deien els meus companys, doncs jo estic aquí per una mateixa raó, que és que tinc un trastorn de salut mental diagnosticat de fa ja bastants anys, del 2015-16, i tinc un trastorn esquizoafectiu que combina símptomes psicòtics amb símptomes de l'estat d'ànim. No tinc ni esquizofrènia ni tampoc trastorn bipolar, així que està una mica com en el mig-mig. I res, no sabria què més dir, simplement que el motiu pel qual estic aquí amb ells és perquè em sento identificada amb ells, clar. Sí, hem parlat bastant de tot el que tenim i que amb molt d'amor fem aquest podcast perquè la gent ens escolti, pugui empatitzar i entendre una miqueta més el que són tenir problemes de salut mental. Genial. Us sembla que si abans d'explicar una miqueta més de què tractarà aquest podcast o de què parlarem, si expliquem com ens vam conèixer i com hem arribat aquí? Perfecte. Ens vam conèixer perquè els tres som activistes en salut mental i ens vam conèixer obertament perquè feien un curs per ser activista en salut mental i els tres vam coincidir allà. No, Joan? Correcte. Jo, de fet, ja m'havia presentat l'any anterior, però per qüestions de vida i una mica també de trajectòria de la salut mental no vaig acabar el curs i, de fet, crec que és la millor decisió que vaig prendre perquè si no, no ens haguéssim trobat i no estaríem avui aquí assegudes juntes fent tot això. Parlem una miqueta del curs, de què funcionava, quin és l'objectiu de tot plegat. Què et sembla, Marta? Sí, de fet, anecdòticament jo volia explicar que em vaig apuntar a última hora, com sempre, per a tot, perquè m'ho va dir un company del centre de dia en el que jo estava en aquell moment i ell, de fet, ens anàvem a apuntar junts. Ell va tenir un problema i finalment no es va poder presentar aquest curs i vaig anar jo sola i va ser com quasi a l'última hora que li vaig escriure a l'Ari, la coordinadora d'aquest curs, i li vaig dir encara estic a temps i em va dir sí i això, el curs a mi m'interessava molt perquè bàsicament es tractava d'un curs per aprendre a ser activisme, per lluitar i parlar obertament contra l'estigma que hi ha davant de la salut mental. I és una mica també el que ens ha portat a aquest podcast i del que anirà aquest podcast. Sí, exacte. L'objectiu que tenim amb aquest projecte és minimitzar l'estigma sobre salut mental
Parlarem dels diferents trastorns que existeixen, o sigui, farem servir la DSM-5, que és un llibre conegut a nivell internacional sobre els diferents trastorns de salut mental, però sempre ho fem des de primeres persones, no, Joan? Sí, aquí, bueno, que jo sàpiga, de moment no som ningú professionals en el sector. No. No. De moment, almenys, qui en sabe lo que depara la vida. Però som experts del nostre trastorn, això sí. Correcte. I de fet una mica aquesta la idea, no?, de fer un programa de salut mental fet per persones amb un trastorn de salut mental, dirigit a persones que puguin tenir un trastorn i també una mica dirigit al públic general, perquè de fet, no sé vosaltres, perquè ho hem anat parlant moltes vegades però no hem arribat mai a una conclusió sobre el tema. Jo diria que, a part de minimitzar l'estigma, i també crec que aquest programa ens dona l'oportunitat d'abordar els temes de salut mental des d'una perspectiva curiosa i que la gent pugui també entendre una miqueta, empatitzar amb el que dèiem abans, no? Que un trastorn mental o bé el passes o és difícil entendre realment què t'està passant, i que hi hagin persones com les convidades que tindrem, com nosaltres mateixes, que puguin explicar la seva experiència, crec que dona un missatge molt valuós. Totalment, al final jo crec que avui dia trobem molts programes o molts contes que són professionals, que estan molt bé i són professionals de la salut mental parlant sobre salut mental, però trobo que també s'ha de donar més espai a les persones que patim aquest tipus de trastorn, perquè no totes les persones som iguals, no totes les persones ho patim de la mateixa manera. Llavors està molt bé que sàpiguen els nostres oients també que no només en aquest primer programa som els tres, però que a cada programa portarem una persona amb un diferent trastorn de salut mental amb la qual parlarem i ens explicarà la seva experiència i el que ella ha viscut. El qual no vol dir que una persona que tingui un trastorn d'esquizofrènia passi les mateixes vivències. Exacte. Per això tindrem a diferents persones amb diferents trastorns, tornarem a repetir trastorns perquè així podem veure les diferents vivències que té cada persona. Jo crec que això pot enriquir molt. Per això diem primeres persones. Això perquè ho entengui la gent que potser no sap el que és. Primeres persones vol dir que les persones pròpies amb un trastorn de salut mental parlin de la seva experiència, des de la seva experiència i coneixement del seu trastorn. I això és el que es refereix primeres persones. Bueno, m'estic repetint. No, home, no. Real. De fet, jo crec que hi ha, en la línia del que deies tu, Marta, hi ha tants trastorns mentals com persones que tenen trastorns mentals, perquè al final un diagnòstic no et defineix com a persona i cadascú el viu de la seva manera. Exacte. En principi, aquí la Marta té el seu diagnòstic, en Joan té el seu i jo tinc el meu. Però és veritat que hi ha coses que quan ho parlem són en comú, que són coses que també volem com fer arribar a la gent perquè ho conegui, perquè jo què sé, potser tens a la teva germana, la teva cosina o el teu pare o un amic que passa per algun tipus de problemes de salut mental i poder-ho identificar és important i no confondre amb altres comportaments que no tenen res a veure amb un trastorn mental, que això també ho parlarem, no, Marta? I també una mica treure la por a la gent a parlar-ne, que sí que és veritat que a mi m'ha passat durant molt de temps que no ho parlava tant perquè em pensava que era una cosa que em passava només a mi. Estigma. Exacte, o que no creia important parlar-ho. I des d'aquí m'agradaria també animar molta gent a que expliqui, en la mesura del que puguin, a que expliquin, a que vagin a teràpia, que no tinguin por a anar a teràpia perquè realment és molt important i sense... Sí que és veritat que òbviament, en alguns casos s'ha d'acudir a la medicació, però sense la teràpia no es pot anar enlloc i crec que és molt important. Doncs sí. Llavors, arrel de tot això que estem parlant, m'agradaria que poguéssim compartir com ens sentim a l'hora de poder crear aquest podcast, que ha sortit de la nada, en realitat. Llavors, no sé què voldríeu compartir en aquest sentit. Jo tinc diverses emocions. Per una banda, em sento superorgullós de poder estar compartint això amb vosaltres, això ja per començar.
l'altre dia, fa un moment, parlàvem amb la Maits que el grup que hem creat des d'Obertament, que és on ens hem conegut i a partir del qual ha sortit la idea de fer aquest podcast, hem creat com una xarxa de suport molt xula en la que tenim, doncs, per sort o per desgràcia, experiències que ens fan sentir més units i potser hem trobat un grup de persones que ens entenem molt, malgrat ens coneixem poc. Que som superdiferents. Sí, total. La nit i el dia, tal qual. Però bueno, cadascú amb les seves experiències hi ha coses en les que coincidim i això hem trobat molt guai. I això és una que em sembla superpotent i això és una de les coses que més il·lusió em fa del podcast. Per altra banda, jo tinc una petita por que no sé ni si comentar-la aquí, però com que estem així de xarleta, doncs me la dona, ja arriba un punt que me la dona igual. Sense filtres, Joan. Sense filtres. Sense filtres. Jo tinc un molt mal parlar i el fet d'exposar-nos a tenir converses sobre temes tan delicats de vegades em preocupa perquè, ostres, al final estem donant una visió al món, no? de temes que ens afecten molt i que ens preocupen com a primeres persones. I volia deixar això com gravat, com una declaració d'intencions, de dir, si parlo malament seré el primer que em rectificaré, però ja me disculpo por adelantado. Jo hi ha una cosa que ho estàvem parlant abans, a més, que era que tenir un trastorn mental no és santo de nuestra devoción, no és algo que sigui agradable i de vegades jo crec que s'ha de mostrar també una realitat, encara que sigui oscura o dura o, com diria, des d'una mirada, una perspectiva cruda, perquè també és real. Llavors, a l'hora d'expressar segons quines coses d'una manera més mal parlada, bueno, que ja ho sabeu tots ara perquè ho estem dient, que serà així, no? Sí. En el meu cas almenys em sap molt de greu, però veig que la forma natural de parlar serà en aquests... Intentaré no ser-ho, evidentment, però veig que em sortirà així, depèn de quines situacions hi ha coses que m'afecten més i que potser encara em falten per treballar, perquè al final, més enllà del trastorn que tinc, són persones i hem de ser més o menys treballades, depèn de quins aspectes. Jo estic bastant d'acord amb tot el que heu dit, em sento molt contenta i orgullosa de poder formar part d'aquest podcast juntament amb vosaltres. També tinc molta por perquè fa molt de temps que no començo un projecte nou i després de tot el que he passat em costa, però la motivació i les ganes de poder explicar la meva història i compartir les vostres i la de les nostres convidades em fa poder-me aixecar i estar aquí avui. I també dic que en aspectes tècnics jo també parlo molt malament, vull dir, no sé, moltes vegades em costa molt expressar el que em passa a mi mateixa, fins i tot quan vaig a la psicòloga o a la psiquiatra de vegades em faig un llistat de les coses que he de dir perquè si no arribo ja i em bloquejo i se m'oblida tot, però al final jo crec que tot el que estem explicant ho estem explicant des de nosaltres mateixos, de com som, i ja hem deixat clar que no som metges i que tot el que expliquem serà des de les nostres vivències o de històries que sapiguem que els hi ha passat a alguna amiga o de les persones que vinguin aquí. Llavors, al final, és un podcast totalment des del cor, crec. Sí, la veritat és que coincideixo amb tot el que han dit tant Marta com Joan. El que em fa sentir això és que té un sentit el fet potser de tenir el trastorn que tinc, i ara em ficaré molt introspectiva. La gent que em coneix sap que sóc així. Ens agrada. Sí, però sempre no li he vist com un objectiu o sempre m'he preguntat per què em passa això. O sigui, això, parlant malament, és una merda. Això no sé si ha de sortir o no, però bueno, ja ficaré alguna paraula. Fem el pitido. Sí, però no havia trobat com el sentit de poder dir per què he de passar per tot això? És innecessari. I això és una que també parlarem en aquest podcast, però el fet de poder exposar-nos, de dir, mira, jo tinc això, ella té això, ell té això, i estem aquí per compartir-ho
i perquè la gent que ens estigui escoltant o veient no es senti tan sola, perquè realment tenir un problema de salut mental és bastant solitari, perquè pel que dèiem abans la gent no arriba a entendre't. Per molt que siguis un professional de la salut, per molt que... Bueno, no, potser un professional de la salut sí que en sap més, però... I tot i així hauríem de parlar-ne. Sí. Jo, per sort, he tingut, des d'aquí, saludo a tot l'equip, a la Pilar, a la Iris, a la Natàlia, en David, saludo a tot Déu. He tingut molta sort de tots els professionals amb els que m'han atès, però sé d'experiències de companys i companyes que no tenir un títol no t'assegura ser bona persona, així de clar. I a part que és difícil el poder entendre l'altra persona, perquè, bueno, això ja ho parlarem, però ens infantilitzen, paternalitzen, etc etc. I el que deia abans és que al final li trobo un sentit al fer aquest podcast, perquè sempre he volgut tinc com l'espinita en el corazón de que com jo em vaig sentir tan sola als principis dels anys, quan em van diagnosticar el que tinc, que no vull que a una altra persona li passi. Llavors, si jo puc ficar el meu granet de sorra, ja amb això estic super contenta. I a més coincidir amb la Marta i el Joan, que la veritat és que tot això ha sortit com molt rodat, i això és molt guai perquè dius, vale, por aquí sí que tengo que ir, no? I això és una mica, pues, bueno, el com em sento jo amb vosaltres, o sigui que estic super agraïda i que por más. Total. Doncs què fem? Ho deixem aquí o què? Jo crec que és una bona benvinguda al nostre podcast i de lo que serà. Hem deixat anar moltes paraules que segurament moltes persones no tenen ni idea del que són, però amb més raó que es quedin per saber, per esbrinar què volen dir. I també una cosa que ens agradaria molt, que ja ho parlarem de cara al futur, és que la gent s'anime a compartir les seves històries també amb nosaltres de manera anònima o de manera oberta, per poder-les explicar també aquí en el podcast. O qui sap, fins i tot, perquè siguin convidades algun dia. Totalment, totalment. Mai se sap. Llavors, on podran trobar aquest podcast? Spotify, YouTube i on més hem dit? Bueno, i estarem a Instagram i TikTok també. Però el podcast complet estarà a Spotify? El podcast complet estarà a Spotify i a YouTube. Llavors, seguiu-nos, tothom, no us perdeu res, que de veritat que tenim un programa fet bastant sòlid, estructurat, i hi haurà moltes risses, sobretot, o sigui que... No sé. Hi haurà moments dramàtics també, perquè s'han de tenir, però... Per compensar una miqueta, no?, del Claro. drama amb la risa. Hi ha d'haver de tot. Sí. Doncs res, fins aquí llavors, no? Bueno, som la Marta. Soc la Maitz. Soc en Joan. I això és La Santa Locura. Bueno, ni tan mal. Ni tan mal, ni tan mal.